la bona tarda, una atípica tarda en aquesta conferència inaugural. Benvinguts, benvingudes. Hem volgut fer aquesta conferència inaugural, malgrat la situació marcada per la pandèmia, de manera i fer aquesta conferència de manera virtual, doncs per no perdre en cap moment la necessitat de posar en valor el dret a l'educació més enllà de les circumstàncies que s'estan donant arreu del món, no? Vull saludar totes les persones que ens estan veient doncs, per l'altra banda d'aquest canal i també donar la benvinguda a la Mireia Aldana, la regidora d'Educació, que tancarà aquesta conferència, i al nostre ponent, amic, periodista, educador i psicòleg, en Jaume Funes, doncs, una persona molt vinculada al món de l'educació, de l'adolescència, i doncs, que ens explicarà com viure, no? Com treballar en educació en aquest moment doncs, tan difícil. Segur que ho fa des de l'optimisme i des de, no, amb aquesta visió integradora. Malgrat aquests 6 mesos, no, que hem tingut d'aturada del món educatiu, de les classes, dels nostres fills, de les nostres filles, dels nostres infants i adolescents, com deia, doncs, hem volgut marcar aquesta prioritat posant de valor el dret a l'educació i en aquest curs, sobretot, doncs, la prioritat de no tancar escoles, de donar les màximes garanties en els centres escolars i de viure l'escola com un espai segur, no? Aquests són els trets que han anat marcant la posada al dia de les escoles, molt centrat sempre amb les mesures sanitàries, no? Tota la tornada a l'escola està marcada per això, però com deia, el que hem de posar en valor és com garantim que no agreujar les desigualtats educatives en un entorn on els biaixos de la bretxa digital o la cohesió social doncs, s'han de mantenir més que mai, no? Vull també manifestar doncs, tota la confiança en els centres escolars, no? Que estan tenint doncs, molta feina aquests dies, en tots els professionals, en tots els equips educatius, que enguany s'han dedicat a unes altres coses que normalment no fan, no? Quan el que estàvem parlant era quan, en aquests moments d'inici de curs i de preparació del curs era com treballar els criteris pedagògics del curs i com treballar els diferents currículums, no? Doncs ara estem treballant amb tot un col·lectiu que el que s'ha dedicat també és a fer protocols, a fer un seguiment diari de l'estat de salut de la infància, i si el món escolar ja era molt, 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 molt pressionat, encara estem afegint més pressió a les nostres escoles i instituts, i això s'ha doncs, de posar en valor, i aquí i el meu agraïment com a alcaldessa, com a mare, no? Que va cada dia a l'escola a veure com les seves filles van a un entorn segur a desenvolupar el que amb el Jaume dèiem al principi, el dret també a estar lliure, no? A deslliurar-se de les famílies durant una estona al dia i poder, bueno, durant un terç, no? De la seva vida gairebé, i poder estar a les màximes garanties en aquesta situació tan complexa. Nosaltres des de l'Ajuntament també hem volgut completar tota aquesta feina i també doncs, hem treballat l'inici del curs hem fet propostes i hem treballat amb tota la comunitat educativa doncs per garantir les entrades i sortides a les escoles, per intensificar les neteges als nostres centres escolars. Hem fet també proves a PCRs als professionals municipals, a mestres de l'escola Bressol i a les mestres de l'escola de música, i també hem ofertat espais a l'aire lliure com a espais també educatius, no? En totes aquestes preocupacions conjuntes, no? Que també ens hem traslladat al compromís mutu de la creació de una taula de coordinació permanent d'educació i salut, on participin les AFAs, on participin les direccions dels centres, també els referents de salut pública, no? I això és un tema que amb la Mireia, si en tot cas al final doncs, també vol donar alguna pinzellada, però el cas és que aquest curs sabem que és atípic i que hem de fer un seguiment intensiu i especial, no? Des de l'Ajuntament ho volem també assegurar. I bueno, us deixo també amb el Jaume, no? Que és el que interessa avui escoltar. Ell
és ens posarà en valor l'educació com a servei públic essencial, com a garantia de cohesió social, com de drets d'infants i joves, no? I també l'educació continuada, no? Sempre parlem d'infància i joventut, però també la gent d'altres edats també tenim aquest dret, hem de gaudir d'aquest dret a l'educació. El Jaume és psicòleg, és educador, és periodista, és amic, i ell ha dedicat gran part de la seva vida professional al món de l'adolescència, dels joves i de les seves dificultats. També destaca que entre 2004 i 2007 va ser adjunt a la Sindicatura de Greuges en la banda de defensa de drets de la infància, i avui el que ens farà aquesta xerrada sobre la bona escola, com hem de construir l'educació dels infants i adolescents en temps de complexitat. Complexitat molta, però il·lusió també molta. Segur que ens fa reflexionar des de l'optimisme en aquest moment tan complicat que travessa el món educatiu. Després de la conferència del Jaume, la Mireia ens donarà el tancament, o sigui, no marxeu, que també ens adreçarà unes paraules. Així que, Jaume, davant, moltes gràcies per avançat i gràcies de nou per acompanyar-nos. Que tingueu molt bona tarda i que gaudiu de la xerrada. Gràcies, Mireia, que suposo que parlarà després. Sempre és un plaer que et convidin a parlar en l'inici de curs. Bona part de les persones que m'esteu escoltant, els mestres i les mestres o els professorat, ja porteu 10 dies d'escola molt activa i, per tant, és un inici simplement per animar el que esteu fent. En realitat, la proposta era la que teniu en pantalla, que poguéssim parlar de l'escola que haurien de continuar construint i, en tot cas, de com s'educa en temps de complexitat. Però jo ja vaig advertir, o volia advertir, que no he vingut a posar més problemes, ni a parlar de les dificultats, ni insistir en el que està malament, ni en criticar l'administració, la que sigui, perquè això és relativament fàcil, i no perquè no hi hagi raons, i no perquè tothom no tingui una solució millor. En realitat, com a tot inici de curs, jo el que he vingut és animar una professió, un conjunt de professionals, companys, fins fa 4 dies meus, de com s'està present en la vida d'infants i adolescents. I, per tant, si és possible, si encara no us ha entrat la desesperació, si com a pares i mares encara no esteu complicant la vida als mestres o complicant la vida als vostres infants, o si, ja dic, com a professionals que treballeu ajudant a l'escola encara esteu disposats o disposades a continuar, doncs la reflexió d'avui no és més que escalfar una mica les neurones, aquestes neurones que ja probablement teníeu descansades o no de l'estiu, però que ara poseu al servei de com construir aquesta escola. De fet, a vegades oblidem on estaven. Ha passat molt, han estat molts mesos afectats per la pandèmia i vés a saber el que encara ens faltarà i com descobrirem, en definitiva, cada dia descobrirem una novetat i una complexitat diferent. Però a vegades convé saber on estaven, perquè és que al mes de febrer, abans que ens tanquessin, i estàvem pensant d'una manera molt intensa com havia de ser l'escola. De fet, la reflexió de la comunitat educativa al segon trimestre estava aquí. En discutir com educàvem des del barri, en discutir com els pares i mares s'enteraven de què dimonis fèiem a l'escola, i hem d'entendre que l'escola, probablement, per molts infants i adolescents, era el lloc bàsic de la serenor, un lloc en el qual, com a mínim, no viure les grans contradiccions que havien de viure en el món i en la família. I estàvem aquí. I no és que, com alguns venen a dir, hem de recuperar la vella escola, és que aquella vella escola és irrecuperable. En la pandèmia, l'únic efecte que no pot produir és intentar recuperar l'escola que han tenit molts pares i mares que en l'actualitat esteu escoltant, molts profes, que va ser l'escola d'empullar, examinar-se, aprovar i oblidar. Jo sempre faig la prova, a veure quants pares se'n recorden de com calcular, jo què sé, un sistema d'equacions de primer grau que van aprovar i van estudiar, però que, òbviament, no és l'escola que els seus fills i filles necessiten, no és l'escola que necessiten, però estàvem aquí. I estàvem discutint com s'educava enmig de les complexitats, enmig de les retallades i enmig de les reformes.
quan ni la llei de Catalunya, que suposadament era una llei moderna, era una llei que servia pels mons actuals, era una llei dels anys 60, per dir alguna cosa. I estàvem en mig de... Us en recordeu com? Alguns pares i mares van intentar imposar, per exemple, el PIN parental. O us en recordeu de les discussions que havien? Vam estar a punt de prohibir el mòbil a l'aula 4 dies abans de la pandèmia. Us en recordeu com havien de dir coses que em va tocar escriure i que he tingut que tornar a repetir? Estàvem, per exemple, en plans d'educació afectiva i sexual i havia de dir, a veure, que estan enmig del porno i que no podem deixar d'educar-los perquè donguin petons, donguin abraçades. Per tant, estàvem aquí. Com s'educa en una societat complexa? En què pares i mares, companys i companyes de la professió docent, estàvem dient, enmig d'aquesta complexitat, com és la docència? I tenien autoritats que es van dedicar durant molts anys a retallar i havien de dir, no és igual tenir 20 alumnes que 25 a classe. No és igual. I ara, clar, ara, òbviament, veiem que no és igual, clar, però és que en aquell moment no era igual, perquè no podies mirar la cara de cap nen o cap nena amb prou temps i prou dedicació. Estàvem en 1.050.000 reformes i lleis, aquest mantra que repeteix, noves lleis, però que en el fons plantejava un dilema, i per què serveix l'escola? I estàvem aquí, i per tant, la pandèmia no es pot fer oblidar que l'escola que teníem no servia i que l'escola que necessitem probablement és més aquella que no, aquella que pensàvem, que no la d'anys enrere. Fixeu-vos que hi ha hagut pares i mares i profes que aquests dies han dit, oh, és que han perdut. Com recuperarem el currículum? Com deixaran de... Com... Tot allò que no han après, quan l'aprendran? Com si el gran drama d'haver estat 6 mesos en l'escola hagués estat no fer el currículum corresponent. No és aquest el problema. Sembla que tinc un problema de micro, un moment. No, bueno, espero que se senti bé. Estava dient... Està bé? Perdó. És que a vegades la tecnologia no sempre la dominem adequadament i s'empara i no sé, fem bé, gràcies. Disculpeu el que m'esteu veient a distància, m'esteu veient. Estava dient això. Com repensem l'escola? Fixeu-vos que després de 6 mesos sense escola han aparegut, o alguns s'ho han plantejat, o ens podien plantejar dos interrogants. Què passaria si no tinguessin escola? Fixeu-vos els pares i mares que aquests dies han reclamat el seu dret a no portar els infants a l'escola. Però és que no m'he explicat prou que tot infant té dret a tenir escola. Que hi ha un dret, que és el dret a mirar el món des d'una altra finestra que no és el de la finestra de casa pròpia. Que hi ha un dret a descobrir els altres, que existeix un dret a intentar descobrir com funciona el món. Que existeix un dret a una educació pública, a complir-se el dret a l'educació. Però... Algú pot dir, si hem estat 6 mesos sense escola, podem continuar molts mesos més sense escola? O l'altra pregunta, si aprenen des de casa perquè volem un mestre? O la pregunta del propi mestre, quan entra cada dia a l'aula, què faig jo aquí? Aquests pares i mares que m'han portat la seva criatura per compartir la seva educació, què esperen de mi? Que tornin a casa havent descobert les fraccions o que tornin a casa sentint-se un infant feliç que ha descobert que val la pena aprendre. Què és fer de mestre? De fet, la pandèmia m'agafava a mi presentant un llibre entremig dels dos llibres d'adolescents, que era un llibre Fer de mestre quan ningú no sap per què serveix. I aquests dos títols que veieu són dos títols del llibre. Però què esperem dels mestres? Aquests mestres meravellosos, mestres i mestres, que alguns, bona part d'ells, mentre estaven tancats, es van preocupar singularment de cada un dels vostres fills i filles i van intentar connectar i van intentar fer-los descobrir que valia la pena descobrir i fer-los descobrir també que
algunes persones, a més dels seus pares, es preocupaven per ells. Mestres que van fer mans i mànigues per continuar una escola diferent. Però aquests mestres també, que en algun moment un altre sector han acabat sotmeses a una mena de discurs fals d'un determinat sindicat en el que primer de tot està la salut laboral, oblidant-se que la seva professió és una professió de la relació, una professió en la que la pregunta que un es fa quan acaba cada curs és: li hauré servit alguna cosa als infants en els quals jo m'he ficat en la seva vida? Haurà canviat la seva vida? Perquè la funció de mestre és una funció d'humanitzar, és una funció d'aconseguir que veritablement les vides dels infants es desenvolupin, es devinguin persones felices. Per tant, estàvem aquí. I si no calen mestres, penseu que el mercat financer, capitalista, en realitat ve a dir, bueno, això d'educar no necessita educadors, ja fem una aplicació adequada. O no necessitem una escola, és igual, ja podem comprar-la i vendre, no podem necessitar una escola pública. Per això el que jo avui us volia suggerir és que es quedi una mica com a idea de reflexió, que aquestes reflexions que fèiem sobre l'escola abans que arribés la pandèmia, quan bona part de Catalunya i bona part d'Espanya estàvem immersos en la idea de renovar, innovar, mirar de construir una nova escola, algunes d'aquelles coses que eren necessàries davant de la pandèmia resulta que ara han esdevingut obligatòriament possibles. És a dir, no només són possibles, sinó que a més les hem de posar en marxa. S'han acollit que podia proposar-vos 7 pràctiques, 7 idees o 7 complexos o com vulgueu vol dir, conjunt d'idees que puguin ajudar-nos a mantenir aquesta il·lusió de construir aquesta escola nova malgrat la pandèmia, malgrat el Departament de Salut, malgrat els poders econòmics, malgrat l'economia, malgrat tot el que tenim a sobre. Com podem mantenir la il·lusió de fer aquesta escola que ha de ser bona, l'escola que ja abans havíem definit com a bona? Com fem possible que ara sigui possible? Sigui bona i sigui possible. Entre altres coses, perquè probablement coses que fins fa 4 dies ens negàvem, imagineu la reducció de ràtios de número d'alumnes per classe, fa 4 dies eren econòmicament impossibles. Avui resulta que dintre d'un cert límit són obligatòries. Bueno, doncs pensem-ho, com el podem utilitzar? Per tant, la meva reflexió és una reflexió al voltant d'aquestes 7 pràctiques, 7 grans idees. Alguna potser més tindré més, altra menys, la pega de xerrar o dialogar o predicar online és que no puc veure les vostres cares i, per tant, no puc saber exactament què és el que us interessa més i, per tant, en quin tema hauria d'aprofundir més. Miraré de dedicar un petit temps a cada una de les qüestions abans de que, com tampoc puc comprovar, acabeu cansades i cansats d'escoltar. Una primera idea. La bona escola del gener era una escola que tenia un horari flexible d'entrada. I els pares i mares, podeu recuperar ja la tira d'experiències a Catalunya de bones escoles amb horari d'entrada flexible, no amb hora d'acollida, que és una altra cosa per resoldre els problemes familiars. No, no. En el que els pares i mares podien entrar fins a la classe, a hores diverses, en què la mestra o el mestre podia saludar cada nen, li podia explicar què havia passat aquell dia. Sabíem i sabem que l'acollida singular i personalitzada de cada infant és important en l'educació. Avui, llevat que els pares i mares inevitablement s'han de quedar a la porta de l'escola i separats, però cada nen pot ser tenir una acollida singular i diversa, donat que hem de diversificar l'horari d'entrada, en lloc de planificar la diversitat d'horari, planifiquem la flexibilitat d'acollida. Són aspectes que ja havíem de fer abans i ara les imposen. És una imposició del coronavirus? No, és una imposició d'una bona escola que acull de manera flexible i diversa. Eren aspectes quotidians que podem canviar i que ara, mira, però la pandèmia els facilita. O a més de fons. Ja us he dit abans que estàvem a punt de prohibir l'esmartphone a l'aula. Fins i tot l'altre dia segur va veure un programa que a mi em va irritar molt en TV1. El hit és del mestre que intenta resoldre totes les violències en un institut de secundària i la culpa de tot la tenien els mòbils. Bueno, doncs vale. Què hauria estat de nosaltres si no hagués estat
existit el món digital i virtual. Us imagineu que teniu adolescents que hauria significat no poder-lo tancar a la seva habitació sense finestres perquè estava connectat amb l'univers? Us heu adonat de com la societat, una part adulta i una part dels professionals també adults, han acabat parlant de presencial a distància? Ho han acabat descobrint que, clar, si no tenen ordenadors, com ho faran? Que no es tracta d'això, que es tracta d'acceptar que vivim en un món en el que una immensa quantitat de la docència passa pel món digital, virtual, en xarxa. Alguna biblioteca o alguna casa fa servir una enciclopèdia? Un servidor té totes. Vaig arribar ben bé casa a tenir la britànica i la del Congrés dels Estats Units. De què serveix això? De res. Vol dir que, no, que el saber no pot estar en un paper? No, vol dir simplement... Per què no ens preguntem quan arriben a classe, per exemple, els adolescents, què han après aquests dies i de quines maneres van aprendre? Recordo un reportatge d'algun d'aquells múltiples en els que em va tocar participar, hi havia un adolescent que em va quedar de segon d'ESO. Que havia dit, va, jo no faig deures, em dedico a investigar la física quàntica. I era un cerebrito de les mates i es va dedicar a investigar la física quàntica. No podem recollir el que hem descobert com a forma d'aprenentatge? Es tracta de repartir ordenadors? Home, es tracta de que en el programa de serveis socials existeixi wifi potent gratis perquè tots puguin connectar-se. Sí, però es tracta de... I com s'educa en un món digital en el que tota la informació és possible, però no tota la informació és desitjable, en el que es tracta és d'aconseguir que un noi o una noia tingui interès de descobrir. Què vol dir la virtualitat? Ara, en aquest moment, nosaltres estem a la virtualitat. Jo no sé on esteu cadascú de vosaltres. Jo sí, perquè podeu saber on estic, perquè tinc un escut darrere i perquè diu que estic a l'Ajuntament. Però la virtualitat és no hi ha temps ni espai. És estudiar... Què fa un bon adolescent? Va a un marató de sèries... Jo, que com us han dit, vaig estar defensor dels drets dels infants i em va tocar discutir una cosa meravellosa que era l'horari protegit. Protegir l'horari de la televisió. En aquest moment és ridícul, perquè en quin horari veuen? Quan connecten, què veuen? Què és la virtualitat? Els bons mestres aquests dies han descobert que una part de la tutoria era la virtualitat, és poder enviar el WhatsApp corresponent al teu alumne. Interessant per com està, i és poder rebre el missatge de l'alumne que pregunta per coses de la seva vida, que demostra si estàs interessat per la seva vida. I a més, aquests dies que a l'escola s'han fet grups, com es fa un grup? De fet, la columna de criatures que publico aquest dissabte és una demanda d'una escola molt activa, però que ara, al retornar, van tenir les queixes sistemàtiques de molts pares perquè havien refet els grups i, clar, el seu estimat nen de l'ànima no anava mal a nivell corresponent i li havien posat una mala companyia al costat. Es pot fer un grup classe sense saber, en el cas dels adolescents, també part de la primària final, perquè diguin el que diguin les normes, bona part dels nois i noies de 5 i 6 ja tenen el seu Instagram corresponent. Però a la secundària podem fer un grup sense pensar com són les xarxes en les quals es relacionen? Quan jo era jove, fèiem una cosa que era el sociograma, intentar descobrir qui era el líder, qui no, qui estava amb qui volia treballar amb qui. Avui en dia això no ens informaria de res. Què és un e-campus o què és el classroom en què treballeu? Doncs un lloc en el que també podem connectar. Es pot fer un treball de grup sense treballar de... La reflexió de fons és que no és un problema de presencialitat i distància, és un problema de com s'educa en un món digital virtual en xarxa, que és el món actual. El tercer element són dimensions que ja eren bàsiques de l'educació. No d'educar al llarg de la vida ja l'havíem assumit. Fins i tot un servidor ja està cansat de tenir que continuar aprenent cada dia. Aquests dies he tingut que aprendre la quantitat de plataformes immenses per continuar explicant, discutint moltes coses que he fet. M'he acabat convertint en gran mesura en un Instagramer per he de descobrir coses. Però el més important és que els nois i noies aprenen
al llarg de tota la seva vida de cada dia, a l'ample de la vida. Hem estat discutint molt de temps. L'Ajuntament ha de posar en marxa una sèrie de programes per omplir l'horari les maleïdes extraescolars. On s'aprèn? I un servidor que també li ha tocat escriure i discutir sobre els deures. I havien de dir, s'han de posar deures? I deien, un deure serveix quan un infant vol continuar a casa trobant respostes a interrogants que li hagin anat a l'escola. I els deures són que si el pare pot portar-lo, la mare pot portar-lo a veure, jo què sé, el museu astrològic, a l'endemà el mestre li pugui preguntar sobre els estels. Perquè s'educa al llarg de l'ample de tota la vida. I la gran discussió és què és un programa infantil d'un territori, què és una ciutat educadora, què és l'educació fora i dintre. I aquests dies hem tornat al mateix. Podem fer escola al parc, al museu, al carrer, a 50.000 llocs. Perquè ja havíem assumit que s'aprenia i s'educava al llarg de tota la vida. Ja havíem assumit que la diversió i el joc era una forma d'educar. On passen les vides dels infants i adolescents? Arreu, en multiplicitat de llocs. Què havia de reclamar o què s'havia de preocupar les administracions locals de l'escola? Territoris complexes per fer escola. I en algun dels textos que m'ha tocat escriure aquest dia, jo deia, és obligatori que tots els profes i mestres facin alguna de les seves activitats, algunes de les seves classes, en espais que no són classe. Perquè és l'única manera de tornar a recuperar que la vida es produeix a llocs diversos i que la vida ha de ser font d'aprenentatge. Algú pot pensar que els nostres infants i adolescents aprenen avui en dia sense que tinguem en compte tot el que han viscut i el que estan vivint. I la vida forma part de l'aprenentatge. Una quarta idea té a veure amb un debat etern. Un debat que també té les seves contradiccions entre els professionals, els companys de l'escola, que també té les seves contradiccions en les vides familiars. Fixeu-vos en algun mantra que es repeteix contínuament. A l'escola s'ensenya, a la família s'educa. Ai, que fàcil que ho tenen algunes persones per simplificar la vida. Què més voldríem? En el món actual s'educa on es pot i s'educa en multiplicitat de llocs. I s'educa, per això he començat la xerrada, s'aprèn a la família, s'educa a l'escola. Perquè la vida dels infants i adolescents tenen influències múltiples i alguns sort tenen de l'escola. Altres, probablement, bona part del que necessiten ja els facilita la pròpia família. No necessiten, en bona part, alguns estímuls de l'escola. Però mirant-lo des de l'aula, la primera gran reivindicació que tindríeu que fer vosaltres, companys i companyes mestres que m'esteu escoltant, és reclamar del Departament d'Educació que us doni temps per mirar les vides infantils. Temps per observar. Com heu comprovat, no basta fer una redacció, explica'm què ha passat aquests mesos a casa teva, no basta. Perquè algunes escoles van descobrir que no tenien ni puta idea, perdoneu l'expressió, de les vides familiars, quan de cop i volta es va tancar l'escola i ara havien de connectar amb les famílies, però com és la família? I posaven deures que són impossibles de fer en un menjador en el que hi ha 8 persones. Òbviament sense ordinador o amb un ordinador antidiluviano o amb el mòbil de prepago del pare o de la mare. Tens per descobrir les vides dels infants. Tens per saber de les vides d'adolescents. Perquè bona part del que ara haurem de fer en la nova escola és aquest noi i noia que jo intento educar ensenyant com és. Els adolescents de la postpandèmia també són diferents. Els infants de la postpandèmia també són diferents. Necessito escoltar-lo. Mirat des de les famílies, per a les famílies que m'esteu escoltant. Delegueu en els professionals de l'escola una part enormement significativa de les vides dels vostres infants. I necessiteu poder compartir. Necessiteu poder dir, mira, ha fet això, ha fet l'altre, què et sembla, què opines?
perquè compartiu l'acompanyament educatiu dels infants. Per tant, tornem a l'essència. Jo he dit alguns dies d'aquests, ara cada mestre de tenir un diari de camp, de poder anotar què viu, què veu, què descobreix, i de poder compartir-lo. I ha de poder tenir temps amb les famílies per poder-lo compartir. I nosaltres, com a famílies, hem de... La columna que us deia que escrivia aquest dissabte. Què és el que hem de mirar quan tornem de l'escola? Hem de preguntar què ha passat? O hem de preguntar què has après? O hem de posar l'orella perquè ens ensenyin feliços a descobrir que han tornat a fer un amic? Què és el que hem d'esperar? Per tant, tornem a mirar les vides dels infants a l'escola. Una cinquena idea té a veure amb valors que ja havien defensat com a imprescindibles. Per què van a l'escola? A aprendre coneixements, sí. A descobrir que val la pena saber, sí. Però no només això. Perquè si l'escola fos només això, probablement hi ha milers de tutorials en YouTube bastant millors que molts profes. I no podrien resoldre si fos només venir a aprendre segons què. Però és que venen a l'escola a ser persones que aprenen, per suposat, però a ser persones que aprenen a conviure. I cada començament de curs sol ser un debat quan uns pares, especialment quan passen a la secundària, quan els pares i mares busquen escola, no és cert que vagin buscant una bona escola. Busquen una escola en què el seu fill, la seva filla, no tingui males companyies. Que el seu fill meravellós no l'espanyi ningú, que algú que no vol aprendre. Ara, la pandèmia s'ha complicat encara més la cosa. Hem introduït el virus de la desconfiança. El que està malalt sempre és l'altre. I ves, el meu fill haurà de conviure un altre que no té cura i es contagiarà. Que van a l'escola per conviure. I el pitjor favor que el podem fer a un infant és que dediqui a preocupar-se de si l'altre és un enemic o no, si és un problema amb l'altre. Que van allà a descobrir que necessiten l'altre per ser persones, que la felicitat seva no sempre és la felicitat de l'altre, que necessiten l'altre per ser feliç. Per tant, l'escola és un lloc per conviure entre diversitats. El gran debat de l'escola de l'última dècada, o més, però especialment de l'última dècada i de les que vindran, és el debat sobre la diversitat de diversitats, la enorme diversitat. Només faltava que els dies que a sobre han acabat introduint una religió més, o dos o tres més, quan ja tenien prou la que tenien que assegurava. Però és enorme diversitat de diversitats sumada a una realitat que és brutal, que és l'enorme desigualtat. La gran dificultat de tot infant és que aprengui a preguntar-se i jo per què no tinc el que té l'altre? O l'altre que va sobrat i diu no, és que jo soc més xulo, jo funciono així. És que venen trimestres, els que ens van dedicar molt de temps a l'anterior crisi no superada a la pobresa infantil, sabent que venen moments d'una terrorífica complicació de la pobresa infantil. I l'escola és un lloc en què haurem de poder descobrir com viure, que necessiten relats. La sisena idea té a veure amb el tema de les oportunitats. Com sabeu, al llarg dels mesos que l'escola ha estat tancada hem tingut que repetir alguns infants i adolescents. No tenen allò que necessitaven perquè l'entorn seu no els hi pot proporcionar. No tothom té pare a risc que poden pagar hores de violí. No tothom té dedicació i possibilitat d'estar pels seus fills i les seves filles. Moltes famílies han acabat entrant més encara en crisi i aquests dies no sempre han pogut facilitar allò que els infants necessiten. L'escola, com deien quan encara creiem en la revolució, l'escola ha de ser mínimament compensadora de les desigualtats. Ja no pensem que l'escola hagi de fer la revolució, però què més que l'escola faciliti compensar les oportunitats que la vida no ha concedit a alguns infants i adolescents? Allò que a vegades alguns diuen, no, és que a l'escola tothom pot fer el mateix. Com tothom pot fer el mateix? Com facilites que un infant tingui l'experiència meravellosa d'aprendre
quan probablement només en l'escola, només en l'escola pot tenir-la. O tingui la meravellosa experiència de descobrir un adult que es preocupa de la seva vida quan probablement el seu entorn no la té. O tingui la possibilitat de ser reconegut per un altre company, un altre amic, com una persona estimable amb la que val la pena fer amic, ser amic, si probablement a casa seva és un desastre. Per què creieu que ens preocupen les escoles de barri? Per què diuen les escoles han de ser escoles de la comunitat, han de ser escoles pròximes a la realitat? Perquè la realitat dels infants i adolescents és diversa. I no va en allò que alguns companys diuen, no, no, jo he vingut a ensenyar, no, aquí les diferències, jo no he vingut a cuidar criatures, com que no has vingut? Quan un mestre al final de la seva vida professional o al final d'una temporada o al final d'un curs es pregunta, quin sentit té la meva vida? La gran resposta és, si jo n'hagués estat, les vides de molts infants probablement no serien iguals. Els professionals de l'educació, els professionals de la relació, són persones que miren de ser una oportunitat positiva en la vida dels infants. Per què necessitaven obrir l'escola? Perquè aquestes oportunitats no les poden facilitar les famílies. Moltes famílies no les poden de cap manera. I moltes infàncies acaben sent mancades d'oportunitats bàsiques. L'escola és el territori de les oportunitats de desenvolupament, la dosi mínima de felicitat, la dosi mínima de tenir ganes d'aprendre i descobrir, la dosi mínima de convivència, de relació. Això és una escola. Per això necessitàvem obrir l'escola. I la setena idea amb la que voldria anar acabant, la setena idea ve a recordar que primer són els infants. La convenció diu menors, a mi no m'agrada especialment l'expressió menor perquè durant molt de temps de la meva vida que he dedicat al sistema protector, al sistema de justícia juvenil, sé molt bé que quan un adult defineix l'interès superior d'un menor, quan un major defineix el que és un menor, segur que és un desastre, segur que no és el que importa al menor. Però aquests dies han aparegut debats, bueno, debats, preocupacions, sobre si les autoritats quan gestionen la salut, la nostra salut adulta, especialment de la gent gran com jo, que tenim especial preocupació per la vida, donat que hem viscut molt. No és cert que s'hagin preocupat de la infància. No és cert que s'acompleixi el principi bàsic de la Convenció dels Drets dels Infants, que és vostè ha de fer tres coses. Una, si un dret adult i un dret infantil coincideixen, primer ha de resoldre el dret de l'infant. Sí? És anterior el dret a tenir escola, el dret a no augmentar la corba de contagi. Mirarem de resoldre, però no sobre la base de no tenir escola. No sobre la base de no tenir escola. Perquè el dret a l'educació és anterior, o si més no, s'ha de complir anteriorment, el dret a la salut de l'adult. No dic que l'adult s'acabi morint, no. Només dic que primer hem de fer escola. Com la fem, ja ho veurem. Però primer hem de fer escola. Primer, quan hi ha dos drets, primer hem de tenir l'obligació de complir el dret de l'infant. I l'interès superior del menor també significa que tenen opinió, que tenen criteri, que tenen idea. Estem en un ajuntament que va ser dels pioners en posar en marxa el Consell d'Infants. Fa anys, ja, dècades. No sé com està en l'actualitat, però què vol dir això? Que els infants i adolescents tenen opinió, criteri, vivència, emocions i que l'han d'escoltar. Ja podem dir en una classe de tercer d'ESO, la norma diu que tothom ha de portar la mascareta i el que no se la posi és sanció en greu. Vale. No podem parar-nos a pensar què opina un adolescent del risc. Si teniu adolescents, no heu comprovat que la cirrosi queda, doncs no queda lluny, com amenaça per no beure alcohol. Doncs aquí igual, va, me son bueno los viejos. Per què fem això? Per què no ens parem a pensar? Per què no? Per què no parem, ens parem a pensar? I com gestionen el risc? Perquè no impliquem, abans de la pandèmia, tenien la tira d'experiències d'aprenentatge i servei. Els infants i adolescents implicats en aprendre ajudant a la comunitat.
creieu que no es pot explicar la salut a un adolescent o a un infant no com un tema de pànic, sinó com un tema de construcció a la manera saludable de vida? Que no estàvem explicant 4 dies abans de la pandèmia què significava la destrucció del planeta. Que no es van implicar en el tema dels plàstics. Perquè no fem el mateix en els temes que ens afecten. Però això vol dir, pare, es para vostè a escoltar la seva perspectiva. I finalment, pensant en l'interès superior del menor o primordial de l'infant i l'adolescent, és acceptar que no podem fer un dany a l'infant per tenir un bé a nosaltres. Dit d'una altra manera, per contentar un jubilat com un servidor, no podem privar, danyar a un infant. Jo ho he viscut molt en el tema de la persecució dels delictes. Per perseguir un delicte no podem estigmatitzar la vida d'un infant o d'un adolescent. Aquí igual, abans de posar en marxa una mesura, hem de pensar si això danyarà o no danyarà la vida dels infants. Clar, imagineu els confinaments, o imagineu la pèrdua de la feina, o imagineu les mesures que apliquem als adults, han de pensar sempre, i això com afectarà la vida d'un infant? Perquè ara més que res necessitarem moltes hores pagades perquè les mares o els pares puguin donar abraçada i puguin llegir contes a la nit. Sí, els nostres horaris destructors, la nostra misèria econòmica de treball no pot danyar els infants, no pot danyar la vida dels infants. Sempre que prenem una mesura hem de pensar com afectarà la vida dels infants. Però com s'ha dit tantes vegades, la majoria dels adults venen a dir ja creixeran. Com que ja creixeran? No tenim dret a danyar les seves vides. Per tant, tornant al que es deia, tornant on estava, l'escola que volíem fer és l'escola que ara obligatòriament hem de fer. El barri és territori educatiu, si més no perquè no hi ha espai en l'aula. Però millor que ho sigui, perquè el profe de literatura sap perfectament que el millor lloc per descobrir Cervantes o que sé, o el Lazarillo és el parc d'aquí darrere. És el barri que educa, és la comunitat que educa. I necessitem que la família, que estaven perduts, que quan posàveu deures, la majoria dels pares deien, però i això com es fa? Si no tenien ni punyetera idea de que ho estiguessin fent a l'escola, però els pares necessiten saber què fem a l'escola. A l'escola necessitem saber què pinta un infant en cada família, perquè cada dia entra en la nostra aula amb una motxilla carregada d'una immensa quantitat de vivències familiars. I aquí està, i aquí és on hem de tornar. Perquè ara, a més, és obligatori. A més, no ens queda més remei perquè no hi ha una altra història. I abans discutíem de treball per projectes, però ara obligatòriament ens hem de carregar les assignatures, perquè forçosament estan en un grup en el que entrem menys profes i haurem de suprimir moltes de les coses que feien i havien de pensar en sèrio què té a veure el sistema d'equacions amb el pronom feble i aquest que té a veure amb la història de la Rosa de Sant Feliu. Doncs és que haurem de tornar a pensar com s'integra el saber, perquè era obligatori abans i ara no queda més remei. Perquè hem canviat el número de professionals que ens han anul·lat i perquè hem canviat i hem pensat que és molt més important que els infants i adolescents, que no està clar que sigui així, que tenien ganes de tornar a l'escola, però no està clar que tinguin ganes de continuar aprenent. I hem de tornar a fer descobrir la meravella i la felicitat de descobrir la meravella, la felicitat d'aprendre junts. I és el que toca fer ara, malgrat les administracions, malgrat les discussions d'alguns companys i companyes, arxivant d'una punyetera vegada les nostres pors en funció de les necessitats dels infants i, en tot cas, pensant que val la pena fer una nova escola. Per això voldria acabar, en qualsevol cas, com he començat, donant-vos les gràcies a les mares i pares, o als pares i mares que defenseu l'escola i que no heu posat pegues de que el vostre fill torni allà on necessita estar, que és l'escola, els profes, les mestres, les profes, que s'han tingut que inventar, reinventar tot, però que tot aquest bagatge que ja sabíeu, que ja teníeu, heu mirat d'aplicar-lo i continueu a aplicar-lo de manera més flexible, i especialment a les autoritats que encara són sensibles i encara pensen que la comunitat educa
encara pensen que el territori serveix perquè els infants i adolescents tinguin infància i tinguin futur. Res més, gràcies per escoltar-me i bon curs. Bé, bona tarda. Moltes gràcies, Jaume. En aquest cas, em toca a mi acomiadar-me d'aquesta xerrada i agrair sobretot a la disposició i la predisposició del Jaume, que sempre és un grandíssim plaer escoltar. De fet, animo a totes i a tots que... Sí, se m'escolta? Se m'escolta? Sí, sí, s'escolta bé. Perfecte, no, que deia que moltíssimes gràcies, Jaume. Sempre és un grandíssim plaer escoltar-te, escoltar les teves xerrades, escoltar les teves paraules que sempre tenen una saviesa molt, molt gran. A mi m'agrada molt, sobretot, aquesta defensa que fas dels drets de la infància. És molt important que no se'ns oblidi que, per sobre de tot, hem de mirar sempre d'acompanyar i de defensar els drets dels infants i particularment el dret a l'educació. Comparteixo plenament les 7 idees que has plantejat, però sobretot si he de destacar alguna per damunt de les altres, no, és que els infants i joves visquin l'escola en majúscules i visquin el lleure en majúscules i que els visquin en condicions de llibertat, en igualtat de condicions. I que ara, en aquests temps de crisi sanitària, en aquests temps també en el que els infants els hem tret aquest dret a l'educació, els hem retallat aquest dret a viure entre iguals, ara és més important que mai que vagin a l'escola, que facin aquelles activitats extraescolars que deies, maleïdes extraescolars, no? Doncs beneïdes extraescolars, beneït lleure, beneïts aquells moments i aquells espais que eduquen i que fan que els infants tinguin l'oportunitat de viure fora de la família, de descobrir el món. Per tant, des de l'equip de govern, des de l'Ajuntament, estem molt compromeses en aquest àmbit, en aquest aspecte. Estem molt compromeses en acompanyar els centres educatius en tot el seu recorregut, no? Creiem en que la nostra ciutat educa, creiem en que els nostres carrers, les nostres AMPAs, les nostres AFAs, les nostres entitats de lleure, culturals, esportives, són part de les garants d'aquests drets de l'infant i, per tant, des de l'Ajuntament volíem oferir ara aquest regalet a totes les persones que ens estan escoltant, mestres, professors, professores, educadores, mares, pares, monitors, monitores i gent de la ciutat que ha volgut escoltar. Volíem fer aquest regalet perquè no és més que un regal. Tenir sempre una persona tan sàvia com el Jaume que ens brindi un petit temps per compartir les seves saviesa amb nosaltres i, per tant, doncs, desitjar que us hagi agradat i, de veritat, que heu de seguir el Jaume Funes a les xarxes socials perquè té una magnífica trajectòria i té un discurs que, de veritat, és molt necessari en els temps que ha corregut. Gràcies, Jaume, de nou, i moltes gràcies a tots.